Doncs sí, segurament Aleko Wade's For Food el que ens ha de portar és una energia renovada, una motivació extra per seguir endavant, perquè els propers mesos descobrirem doncs, moltes experiències que s'estan realitzant arreu d'Europa, de les que podrem esperar molt i les podrem aprendre molt, i segurament tindrem molta informació i molts coneixements a compartir amb gent que estava molt preocupada i molt interessada pel tema del malbaratament, com nosaltres. Children have to learn the awareness of not waste food. Four chicken. There was a vegetable cream. We serve 172 meals there. They say how this is filler. They left 5.6. Amb la nova col·laboració amb Colgate incorporem un nou programa de compost amb el qual aquell menjable i aquell immenjable que fins ara llançàvem als containers, doncs serem capaços de generar compost que anirà a parar als horts de les escoles. Lo que tenemos es que evitar la pérdida de recursos o el mal gasto de recursos alimenticios o de materia orgánica, de alimentos en general. Entonces, primero es evitarlo y después el hecho de que la educación sea inseparable del proceso, pues es fundamental. El que sí que és important de tot això, el que té sentit, és que els nens doncs, tinguin consciència i que juguin aquest paper de lideratge.